I bé, nosaltres seguim el nostre dia a Fantasyland i ja veieu aquestes pedres d'aquí, sentiu els crits, i és que estem entrant en una de les àrees temàtiques més espectaculars del món. Estem entrant a Klugheim, una àrea temàtica que va obrir Fantasyland el 2016 per incloure dues muntanyes russes, Raik i Taron, que són els nostres dos propers objectius. Començarem per Raik, una Junior Boomerang de Vekoma, i més endavant pujarem a Taron. Però, perquè ho veieu, aquí tenim les vistes de Taron. I ara sí, entrem a Klugheim, aquesta àrea temàtica medieval, vikinga. Les vistes des d'aquí de Taron i Raik són espectaculars.